Gràcies, bona nit. Bé, en aquesta moció, el grup municipal socialista, el que estem reivindicant és un canvi en el model productiu. Entenem que el model econòmic del Partit Popular basat en el gran sector d'aliments està esgotat, ens ha conduït a la crisi i creiem que és hora d'apostar ja per la innovació i per l'educació. Creiem que des del govern valencià no s'està apostant per, com convé en l'A+D+I, està retallant i no només retalla, sinó que ara deixa de pagar, per exemple, a tots els instituts tecnològics. El que ens toca més a prop és l'ITC de Castelló, que tant ha contribuït a la prosperitat del sector tauleller, i per això, perquè està perillant l'existència de l'ITC de Castelló, els projectes que en ells s'estan duent a terme i les persones que en ells treballen, demanem el que ha comentat ja el secretari, incloure l'A+D en els sectors prioritaris, instar a la Generalitat a saldar el deute en l'ITC, instar al Consell a dotar l'Institut Tecnològic d'una finançació adequada.